En el programa hauran vist, i així ja ho dic, i ja no ho ha de comentar si no vol, que hi figura el senyor Eduard Batllori. El senyor Eduard Batllori, en aquests moments, si tot va com ha d'anar, està als Estats Units. O sigui que una cosa és el que podem organitzar, el que podem planificar i després les circumstàncies com venen. Per tant, més encara d'agraïment a la coral que ens ha tret d'un bon ensurt quan és que vam fer 2 canvis de data, cap de data, amb ell també li canviaven, bé, totes aquestes coses. De totes les maneres, si m'ho permeten, amb tot el meu respecte al senyor Eduard Batllori, a mi m'agrada qui sigui ella. A ella jo la conec molt. Sé que és una dona que s'ho creu, el fet educatiu se'l creu, i se'l creu profundament. És d'aquelles persones que quan la llegeixes, jo sobretot he tingut la sort de poder-la llegir molt, i quan l'he pogut escoltar alguna vegada, dius, mira, ho diu convençuda, això creu que val la pena. Per tant, avui ens tractarà d'un tema que ara, sobretot que hi ha les portes obertes a les escoles i tot això, i les paraules de vegades se'ns perden, què vol dir escola nova 21, què volen dir ambients, què volen dir racons, què volen dir projectes, i les famílies van una miqueta de bòlit. Què hi ha darrere d'això? Darrere d'això hi ha l'intent de dir l'escola potser sí que necessita una autèntica transformació des de dintre ben feta. I ella, a sobre, ens diu una cosa que a mi m'agrada molt, que ens diu, això de la transformació és una moda o és una necessitat? Abans de venir jo em llegia unes entrevistes que estan penjades a Sant Google, que ja cada setmana els recomano que es pengin a Sant Google, perquè ens ajuda molt a saber més coses dels nostres ponents. De totes les maneres, els diré que ella va néixer a Barcelona, ha estat directora de l'Escola Virolai, també de Barcelona, fins l'any 21, es dedueix que s'ha jubilat, és biòloga de formació i fa més de 30 anys que s'ha dedicat a la docència. He tret el currículum del que ella em va enviar i ella el fa en primera persona, per tant m'estic dedicant a canviar-lo i sobretot ha fet classes de biologia. Aquesta ha estat la seva gran tasca. Manifesta que li agrada molt ser docent, acompanyar els estudiants en el seu procés d'aprenentatge i compartir allò tan bonic d'aprendre tots junts. Ella, si la llegeixen, la llegiran moltes vegades sola, però també moltes vegades amb persones que reflexionen sobre el fet de la transformació educativa des d'entitats diverses, des de la Fundació Bofill, des de Futurs de l'Educació, des d'Educaixa, des de la UNESCO, i de debò que pengin-se a qualsevol dels vídeos que ella té, val la pena mirar-s'ho. Com que es creu molt això de que l'escola és un reflexe del que passa a la societat, ella mateixa diu que li interessa molt la vida associativa i participativa de la ciutat i forma part de diferents organismes i aquests dies un que pren una especial rellevància, que és el Consell Escolar de Catalunya. Per aquelles persones que no ho saben, el Consell Escolar de Catalunya pretén ser una petita representació de la societat. Hi ha famílies, hi ha sindicats, hi ha universitats, hi ha escoles, i després hi ha persones de la categoria de la coral que el Consell crida en tant que persones de prestigi. És a dir, en aquest moment ella ja no està a l'escola, però en canvi és una persona que té un bagatge educatiu que val la pena que sigui contemplat. Per tant, un altre agraïment, que avui, post-sessió del Consell, estiguis aquí, Coral. Jo crec que de tothom aprenem, jo crec que tothom hem d'escoltar, jo crec que ens hem de fer la nostra opinió, que hem de ser crítics, però escoltar-te, Coral, per mi sempre és un plaer. I com diria el Carles Porta, ajuda'ns a posar llum a la foscor en aquest tema de la transformació educativa. Sí, bueno, moltes gràcies, Montse, gràcies a tots els que ens esteu aquí especialment i els que ens podeu veure després també, perquè d'alguna manera el tema de l'educació no és un tema, diguéssim, d'algunes persones que ens hi dediquem professionalment, al final és un tema que ens afecta a tots, com a pares, com a mares, com a fills, com a estudiants, i en aquest sentit crec que val la pena i felicito l'Ajuntament de Sant Cugat per aquest cicle, que a més jo crec
per lo que he anat veient i alguns trossets que he vist, ha portat persones de molt interès i que en aquest sentit crec que la vostra coordinació teva i de la Fàtia realment és molt interessant perquè ha fet una proposta de ponents molt interessant. Es parla molt de transformació. Va haver-hi ara fa pocs dies els resultats d'un d'aquests estudis de població, estudis sociològics, i una de les coses que es plantejava és justament que les famílies tenien molt interès per apostar per escoles amb projectes transformats. I això ve d'un tema que, si us sembla, comencem. És evident que el món ha canviat. I el món ha canviat per moltes coses. I és evident que potser internet va ser un desencadenant brutal per canviar tot el que era l'educació, però en els moments que estem veiem que hi ha moltes coses a nivell de temes morals, a nivell del tema de les epidèmies, dels temes del que seria que ha fet realment que tota l'educació hagi canviat i molt a nivell global, que el món hagi canviat i que, per tant, hi ha un altre tema que és molt flagrant i malgrat les últimes dades han millorat, és molt clar que les dades de fracàs escolar, sobretot de fracàs escolar postobligatori, és a dir, dels 16 als 18 anys, són absolutament vergonyoses. És a dir, ens hauríem de frapar com a persones, fer que tinguem persones a partir dels 16 anys que surten de l'escola, que en realitat no saben, no saben fer res, i que nosaltres els aboquem en un mercat laboral que evidentment estarà absolutament capgirat perquè ells no estan preparats. Per tant, aquí tenim un problema i un problema social molt greu. I ara mireu aquesta gràfica, perquè clar, moltes vegades a mi em diverteix molt tot això d'ara dels neoliberals i que moltes vegades s'acusa els processos de transformació educativa de neoliberals. Jo, primer em sorprèn la utilització d'aquesta paraula que es fa a vegades, però sobretot el que sí que està clar és que l'educació, i jo sempre parlo d'educació, l'escola educa, igual que educa la família, és a dir, eduquem família i escola, i en aquest sentit és molt important que entenguem que eduquem persones, ciutadans, però també professionals. Mireu aquesta gràfica. Nosaltres, i abans, justament ho estàvem parlant amb una companya de l'escola, directora d'un centre d'infantils, Anna Iñigo, que és de Sant Cugat, Sant Cugatenca de pro, i parlàvem d'aquest tema. Clar, nosaltres tenim una idea molt ficada dins, que és el tema de l'estabilitat laboral. Nosaltres mateixos, abans també parlàvem amb la Montse, la Montse va entrar superjove a la universitat i a partir d'aquí hi ha una carrera laboral que es fa en una entitat, en una institució, siguis funcionari, siguis contractat, i és aquesta gràfica que veiem a dalt. Estabilitat fins a jubilar-te. Però mireu la gràfica de baix. La gràfica de baix és un acordeó que, vista des dels nostres ulls, és un acordeó que fa una certa por, però és una realitat. Ens situem en un entorn on les persones s'hauran de formar contínuament i tornar a incorporar-se al món laboral amb una espècie d'acordeó de sortides i entrades del món laboral, amb un concepte que a mi m'agrada molt, que l'utilitza l'Alfons Cornella, perquè en l'entorn escolar és curiós, que parla de recrear-se. Doncs sí, nosaltres passarem estones de recreo, de pati, i en aquestes estones nosaltres el que farem és tornar-nos a formar per poder tornar-nos a incorporar al món laboral. Això vol dir que això que moltes vegades sentim d'això de la formació al llarg de la vida no és una cosa que surti ja en els papers de les coses. Nosaltres moltes vegades, si parlaves ara a la Montse de la propaganda de les escoles, l'aprendre al llarg de la vida, tot això ho utilitzem, però és que ara és una realitat. És a dir, és una realitat que nosaltres ens trobem en un entorn on és imprescindible estar preparats per formar-se al llarg de la vida. Clar, si això és així, potser ens hem de plantejar que aquesta educació que era jo em formo, a partir d'aquí estic preparat i em mantinc a la meva vida laboral amb una estabilitat per tornar a la jubilació, potser no té gaire sentit. I potser sí que ens hem de plantejar que aquestes situacions són absolutament diferents i ens hem de veure amb què hem d'educar per aquestes persones. Fracàs escolar, entorn laboral flagrant, crisi de valors i la Covid. I com ens diu el Tonucci, això ens ha acabat de trastocar del tot i ens ha fet adonar-nos que realment estem en una situació
Jo, a més, crec que a vegades som tan europocèntrics que no ens n'adonem. En molts països de Sud-amèrica han estat 2 anys sense escola. Nosaltres, per 2 mesos, ens agafen tots els tembleques i comencem a veure què falla amb els nens. Imagineu-vos el que representa això quan la situació és de 2 anys. Ens situem ara en un entorn, a més, de la situació de la guerra, de les inflacions, dels canvis, evidentment, dels canvis climàtics, les crisis energètiques. I tot això fa que estiguem en un entorn on realment el que ens hem de plantejar potser és que ens cal garantir que estem educant persones absolutament fortes. Aquesta senyora no era divina? Aquest informe avui es presenta a la Pedrera, en aquests moments estan presentat ara l'últim informe de la UNESCO, Futurs de l'Educació, però aquest és l'anterior, que és de fa uns 6-7 anys. La Irina Bokova era llavors la directora general de la UNESCO i fa aquesta frase, que és com profètica en aquests moments. L'educació ha de preparar per viure sota un planeta sota pressió. Clar, fixeu-vos bé que tot això, igual que el tema aquest del canvi de la vida, no sé què, tot això a nosaltres ens frapa, perquè nosaltres hem viscut en un context on la nostra vida ideal era una vida estable. I en aquests moments la vida no és estable. Ni podem garantir que la vida dels nostres infants, dels nostres joves, serà estable. Per tant, jo crec que aquí el que és imprescindible i necessari és que tinguem una actitud de compromís per garantir això. I com ens deia amb aquestes frases, que és veritat que són de l'Einstein, perquè ho he verificat, és un moment, en aquests moments tenim una oportunitat de poder canviar les coses. Aquesta notícia també va sortir, no sé si a la data per aquí, l'any passat. Clar, tu llegeixes això i dius, hosti, quina por. Però si ho llegeixes d'una altra manera, ostres, dius, el món està ple d'oportunitats. Fixeu-vos bé que tota l'estona ens bellugarem entre el got mig ple i el got mig buit. I el got d'una persona que té possibilitats de treballar, de formar-se fins als 70 anys, també és un got mig ple, perquè és un món ple d'oportunitats. El món aquest de l'acordeó que puja i baixa, el podem veure com, ostres, quina inestabilitat, o el podem veure com una situació en què realment ens estem situat en un entorn on realment el món, per aquests joves, serà molt vital, amb moltes possibilitats de fer coses diferents. Jo crec que aquí ens fa la idea que hem de fer coses diferents. Si llegim això, que no us ho demano, però si només ens mirem algunes coses d'aquestes competències, que no són competències, no les he tret d'una empresa que les podria treure, són competències per una vida plena plantejades per una psicòloga. I la majoria d'elles estan allunyades del que seria el currículum escolar. La primera és la intel·ligència emocional. Tots hem viscut durant temps de pandèmia la importància que això fos una cosa vital. O temes com la capacitat de síntesi. Clar, parlem del tema de l'esperit crític, parlem de la necessitat d'informar-se adequadament de coses, de tenir fonts contrastades. I tot això, la mentalitat oberta, aquesta capacitat d'això, de percebre el canvi com algo positiu, tot són coses que d'alguna manera ens donen força a replantejar-nos una educació que doni resposta. I aquesta diapositiva, que és d'un grup de la Pompeu Fabra molt interessant, que és el Carlos Escolari, una persona d'origen argentí que ha treballat molt el tema dels mèdia, tot això que hi ha aquí són coses, habilitats, competències que els nostres joves aprenen fora de l'escola. I com les aprenen? Fent, prova-error, comprovant. Com hem après nosaltres també moltes coses. No som joves, la Montse i jo no som joves, vosaltres molt, però hi ha una cosa molt clara que ningú ha anat a un curset d'Instagram, ni ningú ha après a utilitzar el WhatsApp no sé què, ni ningú... I ho hem après. Com? Prova-error, preguntant, provant. Totes aquestes maneres d'aprendre les foragitem de l'escola, aquest autoescola, o les incorporem a l'escola i tenim present com aprenen els infants per ser capaços després d'oferir un model escolar que funcioni. Hi ha un tema que també ens ha de fer pensar quan veiem aquesta visió global del món. La ONU, la mateixa UNESCO, ens plantejava moltes vegades
i va ser un dels reptes que vam tenir durant tot el segle XX, finals del segle XX, el tema de l'escolarització universal. I ens pensava que el fet que els infants anessin a l'escola resoldria molts problemes de desigualtats. El problema és, i això ho hem viscut també al nostre país, potser abans, no hi ha bons mestres en alguns d'aquests països, l'escolarització es dona amb persones amb una mínima formació i moltes vegades amb unes condicions laborals esgarrifoses i amb unes estratègies a vegades laborals molt dolentes, i en realitat aquestes escoles no serveixen de res. I fixeu-vos bé que ara el que planteja la UNESCO, el que planteja la ONU, el que planteja la Declaració de Shenzhen dels Objectius de Desenvolupament Sostenible no és l'escolarització universal, sinó és un aprenentatge rellevant. És que el que facin els nens a l'escola els hi serveixi per alguna cosa. No és tenir els nens ni 3 hores, ni 2 hores, ni 4 dies a la setmana, ni 2 dies, depenent de la zona on visquin, que això és alguns models d'escoles que es fan. És que el que aprenguin allà els hi sigui útil i sigui realment un aprenentatge que provoqui canvis, que provoqui que aquestes persones estiguin preparades. Aquesta, pensava que no estava a la diapositives, però ho veieu, no? La crisi no és escolarització. La crisi és un aprenentatge que doni ales als infants per continuar aprenent. Clar, amb tot això, aquesta és la proposta que estan presentant avui, el document potser el podreu consultar aviat, s'ha fet una traducció reduïda al català. Està clar, estem en un nou entorn, i això crec que ningú dels que està aquí dubtarà d'això, l'entorn és diferent, tenim una proposta, per tant, que hem de fer una nova escola per assegurar que aquests infants estan aquí. El repte és clar, i després el concretaré més, però és formar persones autònomes que siguin capaces de viure en aquest món canviant. És formar persones que d'alguna manera garantim que podran continuar aprenent al llarg de la vida. I per això veurem després que necessitarem moltes coses. I si ens n'anem a persones que ens han inspirat en aquest procés de canvi, per suposat una persona és el Noah Harari. Els 3 llibres d'ell, ara n'ha tret un altre, són boníssims, però aquest de les 21 lliçons pel segle XXI, el capítol d'educació és imprescindible. I ell allà ens diu una cosa que l'hauríem d'aplicar als nostres joves. Els hi diu als joves: la pregunta més urgent i complicada serà qui soc? I hauràs d'aprendre constantment a reinventar-te tu mateix una vegada i una altra. L'acordeó del tema de la professional. Si ahir vau tenir la sort, i si no és molt fàcil buscar-ho, ahir el Xavier Marcet va escriure un article a La Vanguardia, els escriu amb una cosa que a vegades potser no busqueu, que són les pàgines econòmiques d'economia de La Vanguardia, però l'article del Xavier Marcet d'ahir és puro i duro d'educació. I ell diu això: nosaltres hem d'educar persones, hem de treballar amb persones que siguin capaços de gestionar la seva pròpia vida, que coneguin quins són els seus punts forts, que coneguin les seves maneres de poder millorar. A partir d'aquí, fixeu-vos bé que això és absolutament coincident amb el que està dient el Noah Harari. Per tant, ens situarem en un entorn on l'escola no ha de donar resposta a coses concretes, sinó que ha de ser capaç d'incorporar tot aquest aprenentatge invisible, totes aquestes coses que els infants aprenen. Hi ha un tema que és vital, i potser aquí també alguns pares i mares, o ens escoltaran pares i mares. Hi ha un tema que a mi almenys m'amoïna molt i crec que a la majoria dels educadors ens amoïna molt, que són les desigualtats que s'originen pel tema familiar. La Fàtia, per exemple, estan treballant amb tota aquesta campanya de la Bofill a través de l'educació 360 graus. És que hi ha molts aspectes, des de la manera d'enraonar, la manera de contestar els reptes dels infants, les oportunitats educatives, que d'alguna manera hem de garantir que siguin iguals per tots. Aquesta equitat és dins i fora de l'escola, per assegurar, perquè hi ha molt aprenentatge que es fa fora de l'escola, en qualsevol context. I tenim una idea que ens mata. I aquests dies, darrere de moltes de les reivindicacions, a vegades hi ha com una enyorança en el tornar enrere del professor i el llibre, tranquil, en parlaré després. I clar, això és que ens ha canviat. Si jo no haig d'educar amb un alumne que li hagi d'explicar 15 temes de no sé què, o 20 o tota la lliçó del llibre d'història. No.
jo haig d'educar una persona que li doni les eines per ser capaç de continuar aprenent i tenir una cultura absolutament oberta i unes ganes d'aprendre molt gran. Això ens capgira, això vol dir que nosaltres haurem de fer coses d'una altra manera i, per tant, haurem de preparar aquests joves per ser capaços de formar-se al llarg de la vida. Hi ha un llibre molt més distret, però també està molt bé per llegir. Jo li tinc una mica de mania a aquest senyor perquè a mi m'hagués encantat fer el que va fer ell. L'Àlex Bert va anar a fer un de substitut en una escola, va veure que allò no li va agradar gens, en una escola de Londres, i va dir, jo vull veure models diferents d'escoles, i es va dedicar a viatjar pel món mirant models diferents d'escoles, tots ho faríem, ens apuntaríem segur, no, Montse? I aniríem a veure aquestes escoles. I ell després va tenir la sort d'escriure el llibre és molt divertit, molt agradable de llegir, però hi ha una frase que és brutal i que en el fons, si a mi em diguessis, digue'm com podries definir molt breument el que és la transformació educativa, és això. L'escola tradicional el que valora és el saber-ho todo. L'escola que es transforma el que vol és educar persones que siguin capaços d'aprendre-ho tot. I atenció aquí, que ja vaig a un punt d'inflexió. No es tracta, no estem parlant en cap moment d'una escola happy, d'una escola... No. Estem parlant d'una escola transformada que sigui capaç de plantejar-se les coses d'una manera diferent, partint d'un principi que serà clau, que és el tema d'educar nois i noies amb l'autosuperació i amb les ganes d'aprendre al llarg de la vida. No és happy flower, és aprenentatge profund, és l'aprendelo todo. I un amic em va passar una reflexió d'un alumne, d'una metareflexió d'un alumne, d'una escola en procés de transformació. I fixeu-vos bé el que diu l'alumne. Li plantejaven la diferència entre ser un bon alumne i un bon aprenent. I amb les faltes d'ortografia que a vegades ens fan, diu, un bon alumne fa el que li diuen. Un bon aprenent sap el que s'ha de fer. I tornem al principi que us he dit. Ens cal educar persones que siguin autònomes i amb capacitat d'aprenentatge per si mateixes. I és això el que d'alguna manera hem d'aconseguir. Si voleu, us ho dic d'una manera més pedagògica, més potent, citant el Perrenot o després a la Marina Garcés. La frase no és de tuit, és de comentari de text, però és superpotent. Diu, què hem de fer a l'escola? Educar alumnes per ser capaços d'actuar eficaçment en situacions concretes, mobilitzant i combinant en temps real i de manera pertinent, és a dir, ben fet, recursos intel·lectuals i emocionals. Mireu, una de les coses que a vegades pim-pam es diu de la transformació educativa és que això és xau-xau. Quan nosaltres l'objectiu que tenim és això que em planteja el Perrenot, crec que és tot menys senzill i fàcil, sinó que té una profunditat i un calat que ens va amb la línia de l'aprendelo todo de la persona que és capaç de superar reptes. La Marina Garcés ens ho diu, evidentment, més filosòficament, seria la mirada d'un pedagog i d'una filòsofa, però a mi aquesta frase m'agrada molt, perquè a més té un aspecte d'inclusió per tots, que diu una bona educació seria aquella que millora les capacitats de cadascú i de tots per adaptar una línia de comportament personal reeixida en un context complex i incert. Quan juguem la carta de transformació educativa, no juguem la carta de això és fàcil, aquesta escola no té res a dir, no. Estem jugant una carta d'una transformació profunda, d'un canvi que implica repensar l'educació a fons. I això és una tarea, per mi, una tasca imprescindible que ens hem de plantejar, però no és una tasca fàcil, per tant hem de ser capaços de plantejar-nos. Ens ha de canviar la concepció de l'escola. I aquí també a vegades ens cansem de dir frases en les que no li posem profunditat. Quan plantegem una escola d'aquest tipus ha de ser una escola basada en l'alumne. I clar, que les escoles són per als alumnes a vegades no queda tan clar, quan el que determina el funcionament de l'escola són els horaris, els espais, les coses que són els adults determinades pels adults. Quan ens plantegem organitzacions curriculars que no tenen a l'alumne, quan ens plantegem formes de fer, d'espais, d'horaris, de sistemes d'avaluació que no ajuden
a que l'alumne aprengui més i millor. Al final, el que ens caldrà és educar infants, joves, que siguin capaços d'aplicar el coneixement per no i generar coneixement en contextos nous. Persones que no fan el que li diuen, sinó que saben el que s'ha de fer. Bons aprenents. I per tant això implica plantejar-nos clarament aquest aprenentatge. I implica també apostar clarament. Jo quan em plantegen el tema de la pandèmia ens van fer contestar 1001 a tots segur que us dediqueu al món de l'educació. Què ha representat a canvis? Què heu fet? Establir vincles amb l'alumne, ajudar a enfortir la seva capacitat. El problema, el més important és que la distància que ens separava, que eren les pantalles, es fes permeable als vincles i a l'afecte, perquè això era el que era imprescindible. Els coneixements, i de 2 mesos, com ens va passar al nostre país, per mi és una tonteria, és pecata minuta. L'important és el vincle, és la continuïtat, és no desenganxar-se del context, del grup, de l'escola. I això ha sigut el que era especialment difícil. Si el món serà canviant, hem d'educar persones amb unes fortes conviccions, amb uns forts valors. I és per això que jo reivindico fermament que el que l'escola fa és educar. L'educació és transversal i es fa a l'escola, i es fa a casa, i es fa a l'esplai, i es fa a les activitats de lleure. És una educació que es fa dins i fora dels espais educatius i de les que són responsables, evidentment, el més important, la família, l'escola i també tota la comunitat. La tribu de la que parla el proverbi africà que ha fet servir tantes vegades el Marina. És això. Necessitem educar infants amb fortes arrels, que són els valors que necessitaran per poder avançar. I aquestes fortes arrels requeriran un tronc que sigui capaç de donar-li les eines per continuar aprenent. Pot ser un tronc, ha de ser un tronc gruixut, ben consolidat, ben treballat. Però si aquestes persones han de viure al llarg de la vida, han d'aprendre al llarg de la vida, el que no poden marxar de l'escola és amb la idea que els hem omplert una ampolla plena de coneixements, plena de coses que hem de saber, per després s'ha acabat, estabilitat laboral, vida no canviant. Nosaltres hem d'educar persones que mantinguin les ganes d'aprendre, que tinguin potencial d'aprenentatge. I això vol dir que ens hem de centrar en una escola que estigui vinculada no en ensenyar, que estigui vinculada i centrada en els alumnes, que estigui realment garantida que el que estem treballant és aquesta escola per aprendre. Una escola que sigui capaç ella mateixa d'estar preparada per aprendre, que sigui una escola que sigui capaç d'estar sempre molt pendent de l'exterior per ser capaç d'adaptar-se. Una escola que té que tenir la suficient sensibilitat, i jo crec que en alguns moments a tots, i me'n faig responsable com a primera, davant d'una situació com la de la Covid, davant d'una situació com la de la guerra, davant d'una situació, té la capacitat d'adaptar-se i prioritzar el que és important. En els moments de la Covid, quan estàvem parlant dels temes de la pandèmia, en aquest any que hem passat, o sobretot en aquest mes de gener terrible que hem passat, on la Covid es va fer molt present a les escoles, amb nens confinats, nens malalts, aquí l'important era garantir l'estabilitat emocional dels infants. O ara, quan ens trobem nens que a vegades veuen les notícies quan no les haurien de veure, i veus nens que t'arriben a l'escola absolutament impactats i amb por del tema de la guerra, això és el primer, perquè això és el que vincula aquests infants a aquesta escola amb el que és el món real. L'OCDE ens parlava de tots aquests principis i jo crec que és veritat. Per cert, moltes vegades es planteja com un estigma que l'OCDE parli d'educació. Jo tinc una visió diferent. Jo crec, primer, que les coses que ha dit l'OCDE l'han dit persones molt ben preparades i molt ben formades. Que l'educació preocupi i ocupi el món econòmic, jo crec que és una cosa imprescindible perquè funcioni. Que nosaltres, des del món educatiu,
això ens ho hem de mirar amb els ulls crítics i amb els ulls de l'ètica, també és veritat. Però d'entrada hem d'escoltar. Uns materials com el que representa les proves PISA tenen una visió perversa, però tenen també algunes informacions que ens han de fer qüestionar coses que fem. Quan ells es plantegen, a més fet per pedagogs i per persones molt importants, com ha de ser l'educació, l'aposta és clara i és valenta. I després nosaltres, mirada crítica, mirada ètica, però l'hem de tenir molt present. Col·laboració família-escola, és evident, hem parlat abans. Un aprenentatge que ajudi treballant aquí, una habilitat que és imprescindible en el món actual. Un enfocament basat en la investigació. L'educació, necessitem que s'inverteixin molts més diners, però necessitem que les coses que fem tinguem comprovacions i evidències de que funcionen. Perquè al final el que passa a l'escola és perquè els alumnes s'aprenguin i eduquin. I això hem de garantir que funciona. Necessitem focalitzar el tema de l'aprenentatge servei, aquesta necessitat d'educar persones que siguin per sobre de tot bons ciutadans. A mi m'agrada dir que siguin activistes de la ciutadania, perquè no necessitem persones ni amoïnades, no, necessitem persones que des de la visió crítica siguin capaços de comprometre's en millorar la societat. Persones, evidentment, on la tecnologia serà una eina que tindrem, i això vol dir no criminalitzar la tecnologia, sinó saber-li posar moltes vegades els límits i sobretot educar en el bon ús. I per suposat, garantir que l'avaluació serveix perquè les persones estiguin preparades per saber on són i com continuar aprenent. Bé, parlarem després de l'avaluació. L'educació hauria de servir per fer això. I això vol dir que nosaltres hem de garantir una escola on donem oportunitats a tots els infants i on realment els infants no passin al final tots pel mateix broc, perquè el mateix broc, el mateix coll d'ampolla no ens ajudarà a formar alumnes que són molt diversos, que tenen interessos diversos i que tenen moltes capacitats diferents. A nosaltres, a mi m'agrada molt, i això és un dels temes que sentireu parlar molt, la gent que està a l'entorn educatiu, ja es parla molt ara, que és el disseny universal de l'aprenentatge, ara sembla que això és el descubrimiento del año, això de les modes. El disseny universal de l'aprenentatge plantea això, que els alumnes aprenguin coses que els interessin, que siguin rellevants per ells, que estiguin contextualitzades i que tinguin formes diferents de plantejar-se. L'aprenentatge, a mi m'agrada, i d'alguna manera en algunes declaracions que ha fet el César Coll sobre la nova LOMLOE ho parla, que és uns continguts claus per tots i a partir d'aquí un vano el més ampli possible, amb la base molt baixa i un ventall molt gran que permeti que cada nano vagi aprenent i vagi creant el seu propi itinerari d'aprenentatge. I això vol dir una escola que estigui oberta a donar moltes oportunitats. Nosaltres amb l'escola hem de ser capaços d'educar persones que estiguin preparades al final per aquest treball autònom. I això vol dir ser capaços de reflexionar, de tenir eines digitals, de saber tenir eines comunicatives, de tenir un seguit de competències que haurem de treballar al llarg de totes les etapes educatives per assegurar al final que tenim infants preparats per continuar aprenent al llarg de la vida. I aquí entro en un dels temes que crec que és molt important que quan parlem de l'escola transformada tinguem clar. I ho tinguem clar per treballar-ho a l'escola. Nosaltres hem d'educar persones que per sobre de tot tinguin clar, per mi, 3 valors. I ahir llegia en algun lloc que plantejaven això clarament, en una altra entrevista de La Vanguardia sobre el que és rellevant realment, consideren rellevant per poder trobar feina. Autosuperació, no persones que s'esforcin perquè els hi manen, sinó que tinguin tots els recursos per saber esforçar-se per si mateixos. I això vol dir treballar el valor de l'esforç, de la perseverança, d'aprendre de l'errada, de saber tenir objectius propis. Llegiu l'article del Xavier Marcet d'ahir, per ser capaços en tot moment de nosaltres educar persones amb capacitat d'autosuperació. Això no és xauxa. Això vol dir treballar amb persones que tenen aquests valors, autosuperació,
perseverança, aprenentatge de l'error, i el tercer és vital davant d'un entorn on la intel·ligència artificial tindrà molta força, és la creativitat, és potenciar tots aquests valors humans que ens fan davant de les replicacions. Mireu, tot el que pugui fer una màquina ho farà millor una màquina, però hi ha moltes coses on nosaltres ens hem de plantejar realment el focus d'aquesta creativitat que no vol dir només la vessant artística, que també, vol dir sobretot la capacitat d'analitzar la realitat veient més enllà, és educar molt als infants a analitzar les coses que veuen i ser capaços de tenir una visió més enllà del que és tòpic. I a partir d'aquí ser capaços de donar respostes diferents i treballar amb ells la perseverança que se n'adonin que mai la primera resposta, la primera solució és la bona, que hauràs de treballar i si ho fas en equip, molt millor. És això el que hem de treballar, és això el que nosaltres hem d'aconseguir. I com fer-ho? Mireu, per fer-ho, jo crec que aquests dies estem veient exemples d'això, l'important és, evidentment, el treball a les escoles. L'important és, en tot moment, el treball amb els mestres. I és tenir clar on volem arribar i, a partir d'aquí, posar-nos a treballar. Perquè el que ens ve ara no és treballar per projectes, no és fer ambients a infantil. El que ens ve ara és un canvi de propòsit en l'educació. Per què és passar del sábelo todo a l'aprendelo todo? Per què és passar de prioritzar els continguts a prioritzar sobretot la formació de persones? Perquè és un canvi de fer les coses d'una manera diferent. Nosaltres ens hem de plantejar què vol dir tenir èxit escolar. Tenir èxit escolar és poder entrar en una empresa, no sé què, és que no valoraran que tinguis una nota molt alta. I no vull dir que les notes, les qualificacions a vegades no siguin importants, ho són, però ho són en tal qual demostren que ets una persona capaç de superar-te, d'esforçar-te, però demanaran també que siguis creatiu i que siguis capaç de no repetir coses, sinó de ser absolutament autònom amb les maneres de fer. Per tant, nosaltres el que ens hem de plantejar és un canvi de propòsit. El meu amic Boris Mir, que va treballar amb l'Eduard Ballori amb Escola Nova 21, ell diu és que el que hem de fer és passar de jugar a futbol a jugar a bàsquet. I el problema, per això és molt important que ens ho pensem bé i que tinguem molt clar el que volem, és que estem passant de jugar a futbol a jugar a bàsquet mentre estem jugant. I per tant, estem canviant de normes, de forma de canxa, de pilota, d'esports, de bàsquet. I tot això ho estem fent jugant mentre estem. I això vol dir que nosaltres ens hem de mantenir amb una actitud de recerca contínua. Una de les coses que també ens costa d'entendre és que la transformació educativa sembla que sigui anar d'aquí, d'A a B, i ja estic transformat. I això no és. La transformació educativa és ficar-te en un canvi que vol dir que és una escola que és capaç de percebre els canvis de l'entorn per ser capaços de donar resposta en tot moment. I això vol dir que hem de ser capaços d'organitzar estratègies per incorporar i hem de ser capaços de treballar-ho amb el claustre i hem de ser capaços d'implementar-ho i hem de ser capaços, el més important i s'oblida moltes vegades, d'avaluar si aquestes propostes són eficaces. Per què? Perquè aprenguin més els alumnes, perquè s'eduquin millor, perquè al final, quan nosaltres diem que les escoles són pels alumnes i que la nostra escola està centrada en l'aprenentatge, no siguin paraules buides, sinó que sigui realment una realitat. La coherència amb tota la vida costa i nosaltres amb això hem de ser molt conscients. L'important són els educadors. I com l'important són els educadors, atenció, això requereix temps, requereix calma, requereix un procés intern i reflexiu. Quan nosaltres ens n'anem amb un procés que vingui des de fora, el problema que tenim és que aquest canvi, quan te l'imposen, no funciona. Necessitem que els equips, els claustres, incorporin aquesta manera de fer. Necessitem que s'empoderin de la creença de la transformació en l'educació,
perquè al final els mestres, els professors, són les persones que han de dur a terme aquest canvi. És per això que no és una qüestió de córrer. M'agrada molt dir això. No és qüestió de rellotge, és una qüestió de brúixola. És qüestió de tenir clar on vols arribar i de mantenir això de manera constant. És un canvi tan transcendent de la funció de l'escola, del propòsit de l'educació, que requereix una actitud reflexiva per part de tots i una capacitat d'anar implementant mesures, valorant-les, valorant si hi ha canvis que hem d'incorporar, i és aquest cercle de millora contínua, de treball continu que hem de fer. I clar, tenim profes que es tiren a la piscina sense aigua i tenim gent que potser estan preparada, estan aquí al trampolí i es moren de por. I davant d'això, nosaltres el que hem de ser capaços és de donar resposta. Ja no ens serveixen els autopropulsats, perquè això és un canvi que l'hem de plantejar amb molta sostenibilitat. Per tant, no volem gent que sigui dir va, no. Això és un canvi de calat, és un canvi de propòsit. Hem d'assegurar que fem coses que els professors incorporen, que entenen, que les famílies incorporen i entenen. Quan davant d'una llei de canvi d'avaluació, paraules enllà de si és assoliment no sé què, però quan es veu que treure les notes es veu com una pèrdua de rigor, es veu com una pèrdua de nivell, aquí ens hem d'aturar i hem de ser capaços d'explicar molt bé què vol dir una avaluació formativa i per què. I hem de demostrar a les famílies que quan estem avaluant amb un infant dient-li on és, com ha de continuar avançant, com pot millorar, quan li estem donant un acompanyament perquè continuï aprenent, això és molt més potent i molt més exigent que dir-li a un infant que té un 4 i a partir d'aquí no dir-li res més. El pobre Carlos Monerio, que a més el van matxacar a les xarxes per això, va dir, això més que qualificar, és desqualificar. I nosaltres el vam matar, pobre, i jo crec que no hi ha una afirmació més clara i una persona més fonamentada que el Carlos Monerio. I en aquest sentit va ser com un no. Per què? Doncs perquè ens cal més formació en això i ens cal saber explicar molt bé a nivell social el que representa això. I aquí moltes vegades ens passa que les nostres lleis polítiques ens fan més mal que servei i cada vegada van canviant i això no ajuda que la gent confiï en l'entorn educatiu. Els profes a vegades estem aquí, a la zona de confort o més aviat a la zona de por. Jo no he vist mai un mestre, perquè la nostra professió és absolutament apassionant. No he vist mai un mestre que vagi a mala idea o que no vulgui fer canvis perquè no vol. Jo el que he vist moltes vegades és mestres que tenen por, que realment tenen por de si es baixen els nivells, si no ens entenen, si les famílies, si els nens, si podran entrar. I aquí el que cal és reflexió, treball, confiança, brúixola clara i el temps que calgui perquè el canvi estigui fonamentat. I tenim molt clar que els gots, com deia abans, estan mig buits o mig plens i que som nosaltres al final els que ens hem de plantejar com els veiem. I aquí és educar per lo nou, sense amoïnar-nos per lluitar contra el vell. Construïm, plantegem propostes, comencem a fer apostes. I d'aquí ve una mica tot el que nosaltres ens vam plantejar quan es va començar la transformació educativa al nostre país. Les propostes de transformació que venen, sempre ha estat el nostre país un país de transformació. Jo crec que per això es diu Escola Nova 21, es deia, perquè d'alguna manera responia a la idea de l'Escola Nova de principis del segle XX. Aquesta escola que és capaç de transformar-se ha de garantir que és una eina que realment sigui útil perquè els infants aprenguin millor. I ens costa, perquè tenim sempre aquests dubtes de si així els alumnes estaran preparats. Quan tu dius als mestres hem d'apostar per no sé què, és que hem de treballar més a poc, l'important no és el que fem, sinó la profunditat, sempre surt això, les programacions i els temps. I potser ara, que apareixen nous currículums i noves lleis, val la pena que ens plantegem de llegir les introduccions de les lleis, els objectius generals. I ens n'adonarem
que la filosofia que traspuen és una filosofia de globalitat i que a vegades és quan ens entrem al món detallat dels currículums, quan ens perdem en coses que no són lo transcendent. Oblidem-nos del temps. Si nosaltres volem pujar els nivells dels alumnes, està claríssim, el que hem de fer és treballar en profunditat, no treballar amb lleugeresa de complir currículum sense fer. Ni és el contingut, ni és el temps, ni és el nivell dels alumnes. Hi ha 3 premisses que ens fan mal i que, a més, ens creiem que són veritat, perquè les hem viscut nosaltres. Ha sigut la manera en què nosaltres hem après. Haig d'explicar-ho tot? Ja he acabat el llibre, he acabat com si hagués acabat la meva feina. Jo això faig broma perquè moltes vegades vaig a escoles que estan en processos de transformació i si fos tan fàcil, jo explico una cosa, explico la transformació educativa i vosaltres ja sortiu convençuts per fer-ho. I no és així. Perquè un alumne aprengui vol dir que s'ho ha de fer seu. I això no és un procés d'acabar el llibre, és un procés de profunditat, de calat, de treballar, d'educar l'autosuperació, de ser capaços de refer processos, de ser capaços que aquest alumne apliqui els continguts en contextos nous. Hi ha un altre tema que també, que és aquesta idea de la nota, del suspens. Els alumnes s'esforcen pels exàmens. No. Els alumnes a vegades es desencanten per les notes dels exàmens. Llegiu l'entrevista d'ahir, que és preciosa, que li va fer l'Antoni Bases a l'Eduard Ballori a l'Ara, on ell parla d'aquest tema, d'aquest suspendre, del que representa moltes vegades els suspensos. O aquesta idea que tenim, que a vegades també ho podem aplicar com a pares o mares, quan diem allò, la canya, la mano dura, ajudarà a que els alumnes s'esforcin més o que millorin. El pobre David Bueno, la Marta Portero, tota l'Ignasi Morgado de l'Autònoma es poden anar dient una vegada i una altra, que és justament la pedagogia positiva, que és el reforç positiu, que és estar en un entorn d'afecte el que et fa aprendre més. Però a vegades aquestes creences les tenim molt fetes. El canvi vindrà dels mestres. El canvi vindrà de canviar el nostre rol. I per això nosaltres hem de dedicar molts esforços a aquest canvi de rol, a fer que realment siguem un mestre molt més potent, un mestre molt més implicat, un mestre que acompanya, que orienta, que està al costat de l'infant, que està al costat del jove, que són persones que són capaços de treballar en equip, que són capaços de plantejar-se i avaluar-se ells mateixos, que són capaços d'implicar-se en aquest procés. I per això ens cal fer una cosa que crec que una de les coses que potser sí que la pandèmia ens ha ajudat, però podem tornar a l'efecte rebote, que és aquesta flexibilitat en tot. Una de les coses que ens ha fet la pandèmia és veure que coses que a vegades consideràvem imprescindibles potser no són tant. És el plantejar-se sempre que les coses poden ser diferents i atrevir-nos a fer coses diferents. S'ha fet sempre així, el per què no? A mi moltes vegades, i està aquí l'Anna Íñigo de l'escola, ens han dit, i per què vosaltres al Virolai heu estat una escola pionera en transformació com tantes altres del nostre país? I ha sigut pel per què no? Perquè hem sigut capaços de plantejar-se a vegades, ostres, i això, per què no ho podem fer d'una manera diferent? Provem, pensem-ho, reflexionem, posem-ho en pràctica i valorem si funciona. I això fa que puguem avançar en una escola que aprèn, en una escola que d'alguna manera es planteja aquesta necessitat que els alumnes siguin capaços de continuar aprenent al llarg de la vida, que siguin capaços de tenir aquest potencial. La imatge meva ideal seria, ja sé, em podeu dir que amb un món de llupi, però que l'infant de segon de batxillerat, quan surt de l'escola, estigui menys amoïnat per el que li preguntaran a selectivitat i tingui aquella emoció i aquestes ganes de conèixer coses noves que té l'infant de P3 quan entra a l'escola, que tot és les ganes d'aprendre i conèixer. L'escola no pot actuar de capadora de les ganes d'aprendre, sinó al revés, de potenciadora d'aquestes ganes. I nosaltres, a partir d'aquest procés de transformació, va ser quan ens vam plantejar la necessitat de compartir el que estàvem fent. I en aquest moment apareix l'Eduard Ballori i se n'adona que hi ha moltes escoles al nostre país que comunitat d'escola, que això potser és un dels canvis diferents dels anys 90, 2000,
A partir del 2008 comencen a sortir escoles que ja no és un profe que està en una escola, en un institut, que s'associen, no sé què, no, no, no. És l'escola comunitat la que comença a transformar-se. I a partir d'aquí ens planteja la necessitat de dir potser vosaltres, les escoles que estaven en processos de transformació, no és l'escola nova 21, com a vegades s'intenta dir, i crec que cal plantejar molt clarament la història. L'escola nova 21 prové d'un grup d'escoles que el que diuen és estem disposades a compartir el que hem fet. Estem disposades a que vinguin persones a visitar-nos, a fer residències, a estar estades. Estem disposades a compartir els materials que hem treballat, la nostra experiència, la nostra expertesa per ajudar a que això es difongui. I per això l'Escola Nova 21 es planteja uns centres impulsors, uns centres d'una mostra que ajudin realment a acompanyar-los i veure com es pot fer el canvi per assegurar que tenim un model de transformació, d'estratègies de transformació que es pot aplicar a totes les escoles del nostre país, fins i tot a totes les escoles del nostre món petit, perquè al final estem en un món que és més petit del que ens semblem. Això és el que pretenia Escola Nova 21, això és el que ara ha quedat en vincle amb les estratègies que s'han cedit als laboratoris de transformació educativa que estan al departament, a les xarxes del canvi que es fan als ajuntaments, a totes les estructures que d'alguna manera volen això, ser capaços de difondre el que s'ha fet. I es fonamenten sempre en una cosa que és clau. El treball no ve aquí de fora, el treball ve de dins. I per això totes les propostes de transformació es fan a partir d'equips impulsors que estan a la mateixa escola. Fins i tot a vegades no fa falta, pots combinar-se, però no ha de ser l'equip directiu. Han de ser grups de mestres que d'alguna manera apostin per liderar aquesta transformació educativa, assegurant que es comencen a fer autodiagnosi, que es comença a valorar el punt on estem, i a partir d'aquí es comença aquest procés de transformació. Transformació que ha arribat per quedar-se. I és veritat que si tu veus això, 30, 460, ara potser ja són molts més, et quedes una mica amb la idea del colibrí, no? De, bueno, i què fas? Gota a gota, apagar un incendi del bosc, la llegenda del colibrí? I dius, no. A poc, això és taca d'oli. I és taca d'oli, i ho plantejava al principi de tot quan deia a les famílies que veuen clarament a partir de les seves feines, de les seves experiències laborals, la necessitat de que aquesta transformació arribi a totes les escoles. I ha d'arribar a totes les escoles perquè els nostres infants i joves necessiten això. I és gota a gota com el colibrí, però és una pluja fina que al final jo crec que és la més útil i la que ens ajuda a plantejar-se les coses de manera diferent. I per tant és això, anar caminant cap a aquest futur que d'alguna manera ens planteja aquestes possibilitats de que realment l'educació sigui una eina per preparar els nostres infants, els nostres joves, per un entorn que serà diferent, però que a més jo aquí sí que vull afegir una cosa perquè és una cosa que m'amoïna molt ara. I hem de vigilar molt els que ens dediquem al món de l'educació, que som els mestres i són les famílies, els pares, les mares, els educadors de lleure. Hem de traspassar i de traspoar als alumnes, als nens i nenes, un missatge d'esperança. A mi m'esgarrifa la visió catastrofista que d'alguna manera també ens estan impregnant d'alguna manera a nivell de mitjans, a nivell de xarxes. Perdó, el futur no està construït. El futur el construïm nosaltres. I ningú podia imaginar ni la Covid, ni la guerra d'Ucrània, ni les crisis de l'això. I per tant, nosaltres el que hem de fer és comprometre'ns a educar infants que siguin capaços de canviar el món. I és per això que hem d'educar persones que siguin ciutadans compromesos. I hem d'educar a partir de l'esperança. És que això jo crec que hauria de ser una de les coses que nosaltres com a educadors en aquests moments tinguéssim més prioritari. Com li pots dir a una persona que s'esforci, que perseveri, que treballi, quan el futur que se li planteja és catastròfic? És que això, o som capaços de canviar aquesta narració,
o realment jo crec que la nostra tasca com a educadors no és que sigui difícil, és que és pràcticament inviable i per tant hem de ser capaços de recuperar i de treballar des de l'esperança, en l'esperança i amb una visió absolutament d'un futur que construirem entre tots. O l'educació, Freire en Vena, és el que ens planteja com aquesta possibilitat de fer les coses diferents. Sé que he dit moltes coses, sé que parlo molt ràpid, però bueno, jo crec que una mica més llarg del que ens havíem plantejat, però bueno, i a partir d'aquí, pregunta si algun té al públic, o la Montse si té, o el que vulgueu, estic a la vostra disposició. Va, animem-nos a enraonar. Vinga. Està molt bé, això. Animem-nos, animem-nos. Sí, no? Se sent? No, res, una reflexió de fa temps, no? Per què penses que aquesta nova visió tan necessària de l'educació ha creat certes reticències en depèn de quins entorns? Perquè ens costa l'uno. I perquè moltes vegades nosaltres hem estat educats en un context que adaptar-nos a que aquest context serà diferent. Quan tu veus l'anunci aquell, la declaració d'aquesta senyora de haurem de formar-nos i treballar fins als 70 anys, a mi em fa llullo, també. O quan veus aquest acordeó de que les noves generacions hauran de ser capaços de formar-se, treballar, deixar de treballar per formar-se, tornar... Això fa llullo. I tu dius, la teva primera cosa és pantalla enrere, anem a un entorn on res canvia o que les feines seran per tota la vida. En l'últim llibre del Donaire, que és una persona que ha treballat temes de treball, és una visió molt clara, ella ens diu una frase que encara és més colpidora que algunes que heu sentit. Li deia abans a l'Anna. La frase que segur que heu sentit és aquestes noves generacions hauran de treballar en oficis que encara no s'han pensat i canviaran de feina. El Donaire diu una cosa encara més que et frapa més. Aquestes generacions hauran de treballar de 5 o 6 feines a la vegada per poder viure. Serà la manera de treballar. Clar, això a tu et frapa, perquè tu el teu ideal, el teu desideratum de vida, era viurem amb una única feina, no sé què, serà per tota la vida. Fins i tot, fixeu-vos bé que una mica era la idea de tu et posaves a treballar en una empresa i fins i tot l'empresa era com el teu protector, com una espècie de vinculació afectiva. I això, els joves ara ja veuen que no és així. Que tot això costa. Costa perquè vol dir sortir d'aquesta zona i quan saltes el canvi et venen moltes angoixes. Jo mateixa he viscut això. O sigui, jo, profe de bio, ja sabeu que veieu que soc molt xerraire, m'agradava molt explicar. Quan jo tinc que passar de ser una bona profe de bio que explica a dir això no els ajuda als meus alumnes perquè no els estic donant destreses per continuar aprenent biologia, perquè si el discurs que aprenen és el meu, jo els hi omplo el cap, però els estic donant eines per ser capaços després de contrastar notícies, de continuar aprenent biologia? No. Jo haig de fer aquest canvi. Quan faig aquest canvi, no només a mi. Jo pensava, potser això quan jo ho explicava ho entenien millor. I això ho penses. Però és que els mateixos nois i noies a vegades et deien no, anem a començar aquest projecte, no sé què, us agradarà molt. I em deien, va, explica tu, com volent dir. Per què? Perquè és la primera cosa a la que estem acostumats. I clar, tot això, situar-nos en una situació d'incertesa ens costa. I clar, mireu, jo estic ara, com he deixat, estic jubilada, acompanyo a vegades a escoles que em demanen temes de transformació. I jo encara ara, i no sé, jo tinc molt mala memòria, però quants anys fa que el BUP ha desaparegut i estem amb tot el tema de la primària, la secundària, i als instituts hi van els infants des dels 12 anys. En els instituts, a la que rasques, encara hi ha persones que enyoren quan ells donaven primer de BUP i tenien el 40% de la població. Clar, per què? Perquè es vivia millor i no és una qüestió de comoditat, és una qüestió d'un entorn que era conegut i que, per tant, la situació d'estar amb nanos de 12 anys que venen de l'escola, que avui al nivell... Tot això crea incertesa i, per tant, costa. És que no és fàcil la resposta, però... I al final, com amb tot, a tu et poden dir, jo què sé, que esquiar és molt divertit.
però jo no esquiu i penso, hosti, fa por, em puc caure, està mullat, fa fred. Clar, al final, quina és la manera que tu un poc descobreixis que esquiar és divertit? Que esquiïs. Clar, els profes que comencen els processos de transformació educativa i veuen com els infants, els nens, els joves es transformen, això ja et carrega piles per continuar treballant, però has de començar. I clar, a vegades la inèrcia de frenada és tan gran que costa molt. I per això hi ha un factor determinant amb això que és el lideratge o és el treball en xarxa, que d'alguna manera les dues coses ens ajuden. Perdó, ja ningú em preguntarà res més perquè parlo molt. Sí, sí que et preguntaran, sí. Que tenim un públic enraonador. Vale. Bona tarda. Ui, que se sent molt. Primer de tot, dir-li que quina meravella sentir-la. És motivador i és necessari com a mestra, com a mare. Vull dir, crec que és el missatge que ha d'anar calant a poc i m'encanta. M'ha encantat. Anava parlant i jo sentia per dins, és que és el camí. Només voldria saber la seva opinió respecte a que sí que és veritat que els mestres som els que hem de començar aquest canvi i potser és la part difícil, perquè hi ha por al que passarà, però què pensa dels pares i les mares en com poden influir, sense voler, influenciem també potser en que millor que es quedi tot com està, però mi hijo va aprender a leer, però mi hijo va aprender... I també és una pressió que no ens deixa avançar, potser. Jo haig de dir que nosaltres a la nostra escola el procés de transformació, per això vam arribar a estar, el vam començar el 2007-2008, quan la crisi del 2007, i van ser moltes famílies que van perdre la feina i que van venir a l'escola i ens deien jo he tingut que tornar a reinventar-me, perquè es va quedar a l'atur moltíssima gent en aquells moments, no sé si recordeu el 2007, i jo he tingut que reinventar-me i vull que el meu fill, m'ha costat molt, i jo vull que el meu fill estigui preparat per aquesta reinventar-se, per continuar aprenent. Jo crec que això, el contacte està, però també és veritat, i amb el que tu dius, que clar, jo em passava, perquè això ens passa en molts contextos, la transformació educativa no és d'escoles, d'entorns socials bons. Les millors transformacions educatives s'han fet en contextos socials molt complexes. Al Món Perdut de Terrassa hi ha hagut institucions, al Badalona 5 del Ramon Grau, instituts que han sigut realment capdavanters amb això d'entorns molt desfavorits. Però hi ha una cosa que és molt clara, és que nosaltres ens hem educat en un context en què ho teníem tot, no? A mi mateixa, a mi m'ha costat que el meu fill al final va acabar la carrera, però va estar treballant i fent coses diferents sense acabar la carrera, i a mi això em semblava esgarrifós. I jo et diré, si vols et passo la diapositiva, que dic, l'important no són els títols, sinó les competències professionals, però després, quan et toca a tu, no? I això és perquè estem en un moment, entre cometes, i les paraules a vegades estan tan gastades, d'això que diem de canvi de paradigma, que en realitat sí que hem canviat de pel·li, però nosaltres estem amb la pel·li anterior, perquè la pel·li anterior era més dolceta. I la pel·li que ve ara, aquestes situacions d'inestabilitat, dius, està plena d'oportunitats, és genial, però tu et fa por. Ho parlàvem amb l'Anna abans d'entrar, no? Et penses, jo pel meu fill voldria potser un entorn més estable. Però és que no hi és l'entorn estable. I per tant, si l'entorn no és estable, què ets de fer? Doncs educar per un entorn que realment sigui més potent. Gràcies. Allà, em sembla. Hi havia alguna cosa més, sí. Hola, bona tarda. Molt interessant, m'ha agradat molt, però a mi me queden certs dubtes, a veure si me les poguessis aclarir. En principi, a veure, la brúixola està molt bé, que ens han d'orientar, has de marcar el nord i nosaltres hem d'intentar buscar-lo, però la meva pregunta és, ajuda que des que, per exemple, jo vaig començar a treballar el 1986, hi ha hagut, per exemple, 6 lleis d'educació? No. Clar, això... No ens ajuda gens, perquè saps què passa? Que al final tothom té desconfiança en l'educació. I jo no em crec el mite de Finlàndia, perquè nosaltres hem treballat amb escoles de Finlàndia i a Finlàndia hi ha molta terra a l'Havana. Però, tenen una única llei d'educació des de fa, no sé, 40 anys, ara han fet uns canvis, però... I la llei d'educació de Finlàndia té 30 pàgines.
Clar, és que nosaltres... O sigui, això és esgarrifós. I a més, quan a més l'educació... Perdó, que et deixo acabar. Però l'educació s'utilitza d'arma política. Jo quan dic una cosa que estareu tots d'acord amb mi que és vital, que és educar els infants amb l'autosuperació, amb la perseverança, perquè és cabdal, perquè al final això és el que realment els farà ser capaços d'estar en aquest entorn. Fixeu-vos que tinc que vigilar el que dic, perquè segons com ho dic sembla que parli de les lleis de la pèrdua de l'esfuerzo que traspuen algunes lleis del PP. Llavors es contrasta les lleis de l'educació de l'esfuerzo amb les lleis del happy flower que poden fer els partits de no sé què. I no és ni blanco ni negro. Si fóssim capaços d'arribar a lleis de consens i que fossin una mica més transversals i que fossin capaços de partir d'una concepció més global, jo crec que això ajudaria molt. Però no. I perdó, ara mateix amb tot això... La societat del canvi. Clar, i ara mateix hi ha molta pressa d'aplicar la LOMLOE. Jo crec que des del Ministeri, des de la Generalitat, potser sí que seria bo esperar un any, perquè realment ha sigut un any molt però per què no esperen un any? Perquè el PSOE el que vol és implementar la llei perquè com es descuidin i hi hagi un canvi no la podran implementar. Bueno, les últimes lleis del PP ni s'han posat en pràctica. Vull dir que és un desmadre. Per això, si ara ens ve un altre, ens la creiem o no ens creiem. Jo em creia el del progrés adequadament i després del progrés adequadament ho van canviar una altra vegada i van venir a notable i tal. Com que per mi un número no defineix una persona, continuen amb el meu parer per moltes lleis que me portin i que me posin al davant. Segon, la desigualtat. Sento de dir això perquè és molt trist, però penso que la batalla ha anat l'han perdut, l'han anat perdent i està gairebé perduda. Cada vegada hi ha més desigualtat i al final arriben els mateixos. El que tenen un entorn social ric en el plan educatiu i econòmicament, això l'economia és importantíssima, i els altres, si passegem una miqueta, queden escoles guetos perquè allà no n'hi ha molts i la desigualtat és bé, sobretot, per el poder adquisitiu, doncs les persones que tenen poder adquisitiu no volen que el seu fill estigui envoltat de molta gent. Si fossin 3, 4, 5 o si fossin més variables, doncs sí que potser hauria més integració. I això és qüestió de polítiques educatives també, de polítiques de matriculació. I aquí jo crec que us agradarà molt, no us perdeu la xerrada que farà la Fàtia, que no sé quan la fa, la setmana que ve. La setmana que ve. No us la perdeu, perquè aquí hi ha un tema que estic d'acord, que és el tema de l'equitat educativa de l'escola, però hi ha un tema que és l'equitat social. I en aquest sentit, els plans d'entorn de 360 graus, de compensar les desigualtats familiars, són cabdals. I jo crec que la Fàtia aquí ens pot explicar. La setmana que ve, Ja faig propaganda per la Sí, fas bé d'anar contestant-me perquè com que tinc 3 o 4 me va bé així i acabo de seguida. El que s'adaptin, jo això del que s'adaptin me fa una miqueta de por i m'agradaria saber a què s'han d'adaptar, no el que s'ha d'adaptar, perquè estem educant a nens que s'han d'adaptar en el seu futur a alguna cosa. I me suena una miqueta raro, com me va sonar raro, me va sonar estrany, me va sonar una miqueta lo de la emprenedoria, que s'ha perdut una miqueta, ja no s'ha hablat d'emprenedor, perquè al final tots no poden ser emprenedors, al final són emprenedors un quant que es fan rics. I la resta estem adaptant-nos al que ens diuen els altres. Jo penso que l'educació hauria d'anar més perquè no ens hagin d'adaptar tant, sinó que intentem canviar la societat i hem d'imbuir això als nostres alumnes, canviar-la perquè aquestes coses no passen i que no s'hi d'adaptar tant. Un metge, quan ha fet medicina, s'estan formant i van. Clar, però és una professió liberal o un que està ben situat i que va fent. Adapta-te perquè ara d'aquí aniràs allí, ara aquí i ara aquí. Em sembla que no és un bon concepte l'adaptabilitat aquesta. I el futur em sembla que la visió des del meu punt de vista és aquella. Adapta-te, que jo te diré on t'has d'adaptar. I l'última sempre una pota que se'ns queda quan parlem diguem-ne de la formació, que estic d'acord que s'han de canviar, no podem tenir l'escola que teníem fa tant de temps, està claríssim, és surten ben formats els professors que surten ara? Surten? Ben formats els nous mestres? Que contesti la Montse. Perquè hi ha currículum, s'ha canviat molt currículum, hi ha moltes lleis d'educació per la primària, per la primària i la secundària,
I no sé si hi ha hagut moltes per l'educació en la universitat, per com surten els profes. Jo soc profe, porto 36-37 anys i he tingut molts alumnes de pràctiques. I el que tinc és no el que jo he vist, sinó el feedback que m'han donat ells. I no és gaire positiu. I no seria interessant introduir aquest tema també quan parlem d'innovació, de transformació, en què hem de donar una millor formació al que seran els mestres? Sí, el que passa que ens hauríem de posar d'acord del que és una millor formació. Jo només un tema amb el tema de la inestabilitat. Tu has dit els metges, no sé què. Els metges han de canviar molt. Amb un metge ara li estan canviant les maneres de treballar, de diagnosticar, d'aplicar contínuament. Ha d'estar contínuament formant-se. S'han adaptat sense la nova educació, ells venen de l'antiga educació, s'han adaptat. Bueno, però és que, a veure, què vol dir l'antiga i la nova? El que ha de... Però què és el que ha de canviar? El que ha de canviar és la manera en què tu t'enfoques. Molts professors, i deixo que contesti la Montse, molts mestres i professors que han estat en processos de transformació educativa vam ser educats amb una educació tradicional i ens hem adaptat. Per què? Perquè nosaltres, per què et fa que t'adaptis? Que tu tinguis consciència que el que has de ser és un bon aprenent i que al llarg de la teva vida hauràs de continuar aprenent i fent les coses de manera diferent. És a dir, que potser nosaltres ara hem sigut capaços de fer no sé què d'una determinada manera, ens qüestionem com ho fem i som capaços en aquests moments de fer les coses de manera diferent. Això és el que és. I en aquest sentit, jo crec que és pels mestres, que és per qualsevol de les professions. I no és tant aquesta inestabilitat, sinó com un plantejament d'una manera de viure i de pensar que et dona aquesta capacitat d'adaptar-se i de tenir molt clar que l'aprenentatge és una manera de viure. Després contesta la Montse. Hola, bona tarda. Jo vaig llegir ahir l'article de l'entrevista amb el Vall d'Ori que feia l'Antoni Bassas. Em va agradar molt, em va interessar molt. El llibre és preciós. Sí, el llibre no l'he llegit, el tinc pendent, d'una forma. M'han dit que me'l deixaran i el llegiré. Però el que destaca més a l'Antoni Bassas, d'una forma, perquè hi ha tota una part d'una forma de l'entrevista que parla d'aquestes idees i tal, que són idees molt boniques, amb un llenguatge molt bonic, però a mi em sembla que el que és interessant d'aquella entrevista no són les idees boniques, que a mi em sembla que això és una cosa que és un dels grans problemes que tenim, que hem dit masses vegades, perquè aquest discurs que has fet tu avui, els que ja portàvem un temps a l'educació l'hem sentit ja moltes vegades. I em dóna la sensació que estem cansats de paraules boniques. I el que necessitem és dir-nos les veritats. I comença l'article i el Bassas li diu, tu has sortit de l'armari. Diu, jo havia sigut un mal alumne, m'ha aixecat pel sistema i després me n'he pogut sortir. Això em reforça bastant una idea que jo he tingut moltes vegades, que molt sovint, molt poques vegades és molt difícil que bons alumnes siguin bons professors. La majoria dels bons professors han sigut mals alumnes. Jo això és una idea que a la meva vida he anat veient molt sovint i cada vegada més, i cada vegada estic més convençut d'això. Molt difícil és aquell bon alumne que ha sigut brillant alumne que després sigui un bon professor. Aquell alumne que ha sigut brillant, molt difícilment, i especialment, per exemple, a la secundària, també a la primària, d'una manera, però a la secundària és claríssim. Aquell que ha sigut un bon alumne brillant és molt difícil que entengui a la majoria dels alumnes que no són bons alumnes. Aquesta, per mi, és una idea com molt de força, no sé, i voldria... I te l'explico, un segon. El que ha de ser... Espera, te l'explico, perquè, no sé, aviam, què em penses tu de la teva experiència, perquè a mi m'ha interessat molt, d'una forma, sempre, analitzar les biografies de les persones. Jo també ho he fet amb mi mateix i també he analitzat la biografia de la meva família, dels meus avis i tal, no sé quantos. I llavors analitzes molt sovint que tenim molts discursos molt falsejats, perquè aquestes diapositives i aquests plantejaments que diem que el sistema d'abans era un sistema estable i tal... El sistema estable? Jo no sé quin sistema estable hem viscut, perquè jo he analitzat i he dit, no, si jo miro la vida del meu avi, la vida del meu pare, miro la vida meva i la de les meves filles, que això seria quasi 2 segles de vida, d'una manera, ara la vida és molt, molt, molt més estable que la que van viure els nostres avis o els nostres pares. El meu avi
va canviar de feines i de lloc moltes vegades. O sigui, el que vull dir és que hem d'intentar d'una forma fer un discurs educatiu molt real i dir-nos les veritats. Que això és el que comença aquella entrevista a l'Eduard Batllori. I ella surt de l'armari, es confessa, diu la veritat, i això és el que crea, d'una forma, no? Perquè a mi em sembla que si anem encara amb bones paraules, no avancem. Perquè totes aquestes idees, és el que deies fa un moment, no? Aquestes idees, tot això, si tu agafes la llei del 70, hi és tot ja. Totes aquestes idees ja hi són. I tota l'escola nova i tot Montessori, Freinet... És que tota perdona, no és dels anys 70, és del principi del segle XX. Sí, no, que ho sé. Un segon, acabo. Només per un tema d'ordre. Hauríem d'acabar més o menys a una hora. Sisplau, concreta una mica el que li vols demanar. No, són comentaris, d'una forma. Vull dir que tot això, però necessitem d'una forma, anar-nos dient les veritats. Ja està, res més. No, només una cosa i deixo la Montse que acabi. Hi ha una cosa que és important. El que és determinant per un bon mestre, per un bon profe, és que sigui capaç de posar-se al lloc de l'infant i que vegi cada infant com una persona que pot créixer. I això potser pot dependre de la teva història personal, però depèn sobretot de la teva actitud davant de la tasca brutal que és ser mestre i que és ser educador. Els bons mestres són els que són capaços de posar-se al lloc de l'infant, de posar i de ser capaços de, a partir d'aquí, veure aquest infant com una persona que ha de créixer, que li has de donar oportunitats, i això és el que ajuda a fer. Sobre els temes dels anàlisis podríem entrar, si vols, en un altre moment, però nosaltres partim d'una realitat imprescindible, que és que l'escola doni resposta a tots els infants i que l'escola tingui molt clar que estem en una educació obligatòria, no són paraules boniques, estem en una educació obligatòria dels 3 als 16, que hauria de ser fins als 18, amb uns fracassos escolars i amb unes persones desconnectades de l'aprenentatge, potser a vegades als 11 anys, abans que acabin la primària. El canvi d'educació és, i és el que planteja l'Eduard en aquesta entrevista o en el seu llibre, és per ser capaços de donar resposta a aquests infants. El que planteja l'Eduard no és, ostres, jo me n'he sortit, soc un supervivent, sinó no vull que això li torni a passar a cap infant. Per tant, treballem com a societat perquè no tinguem alumnes, perquè no tinguem joves, perquè no tinguem infants desqualificats, és a dir, fora del sistema en molts anys. A vegades t'esgarrifes quan en algunes escoles et diuen és que tenim nens a 5è o a 6è que ja han abandonat. Això no pot ser. Estem en una educació que ha d'assegurar que tots els infants que tenim a l'escola progressen i milloren. I això no tothom igual. Per tant, aquí el tema va de pensar en cada infant com una persona única i ser capaços de donar-li oportunitats. El bon mestre és aquest. A partir de la seva experiència personal, a partir de les seves conviccions. Però la clau és aquesta. Perdó, perquè... Algú més de la sala? Bé, doncs ara sí que tanco i intento contestar allò que la Coral m'ha anat tirant. Ara contestarà la Montse. A veure, sí, jo he estat, i a la sala hi ha més persones que són professorat universitari, jo he estat molts anys professora universitària i ens passa exactament el mateix que passa al món de l'escola. És a dir, hi ha qui creu que ens adrecem a persones que els tenim un temps amb nosaltres, però que els hem de donar ganes i eines per continuar formant-se amb allò que han triat per fer. Hi ha persones que jo sé el que sé, jo ho explico, si vol ja ho aprendrà i si vol no ho aprendrà. Jo una cosa que he après al llarg de la meva... Soc molt vella, la meva carrera professional, és a no anar tirant rebots. O sigui, clar, perquè els de la universitat diem, clar, com que els de la secundària no ens els preparen bé, els de la secundària diuen, clar, com que els de primària no ens els preparen bé, no. Cadascú hauríem de ser, en el moment en què estem, capaços d'entendre què faig jo aquí i què hi vull fer. Moltes de les coses que ens proposa la Coral, mira, ho diré perquè estem en aquest context, a l'Escola de Mestres Sant Cugat ja va néixer amb l'esperit de formar diferent els mestres. I jo diria, el tema s'ha superat amb nota.
amb molta incomprensió, amb moltes suspensions de feina i de moltes històries i de més. N'hi ha prou amb una formació inicial de 4 anys? No. Quin avantatge tenim els mestres de primària que hem triat ser mestres? No n'hi ha prou amb una formació de 4 anys, però després, si un dia inclús ens deixéssim fer el MIR, ho soc partidària de fer el MIR de mestres, qui em vulgui trencar la cara a la sortida, li deixo, em posaré la mascareta, però li deixo. La feina de mestre s'aprèn fent de mestre. Evidentment, amb una motxilla de coneixement flexible, com el que proposa la Coral, flexible com l'entenem fer, però amb ganes de saber més d'allò que hem de fer, però en un context amb famílies, en equip, etc. A fer de mestres, per tant, el MIR. Els mestres tenim aquesta gran avantatge. Quan fem magisteri volem fer de mestres. La gent que tenim a la secundària i a la universitat, de vegades sí que tenen vocació de voler fer de mestres o voler de fer professors universitaris, però de vegades moltes persones que estan a la secundària en el seu implícit imaginari volien fer una altra professió. I com que tenim el mal costum de menjar 3 cops al dia i no hi havia lloc en aquella professió, a l'ensenyament sempre hi ha un lloc. I el professorat universitari de vegades s'ha fet un imaginari que la universitat només era un lloc de recerca i aleshores el de la docència es viu com un mal menor i aquí estem amb tots aquests equilibris. Jo diria, ganes de fer bé les coses les té tothom. Maneres de fer-les ens les hem d'ajudar. Per tant, és un compromís que hem de fer tots i acabo amb la frase que ella ens ha dit de que hauríem d'acostumar-nos a veure els canvis com a oportunitats. És a dir, la universitat en aquell moment està en un canvi molt gran, entre altres coses, per exemple, parlo de l'autònoma, perquè és la que jo he vist néixer i créixer, ens estem jubilant tota la gent que vam començar a l'autònoma. Per què? Perquè vam començar tots amb un interval més o menys de 10-15 anys, jo diria que era de la banda baixa, i poder el doctor Serra Ramoneda o el doctor Laporte doncs eren de la banda alta, però vaja, aquests 10-15 anys, clar, aquí les expectatives han canviat, les maneres de fer han canviat. Per tant, a poc i anar-hi anant. Citaré, no ho faig mai, però citaré el neuropsicòleg Paco Mora, amb llibres fantàstics que ha escrit, que sempre diu que perquè hi hagi aprenentatge hi ha d'haver-hi emoció. Aprenem allò que tenim ganes de ser-hi més, de posar-hi esforç. Per tant, tot el que ens ha proposat avui, tot jo hi anava veient el Paco Mora tenyint-ho. És a dir, llavors, esclar, evidentment, el de cada maestrillo con su librillo s'ha acabat. I ja no me'n recordo a quines de les conferències que vam acabar, em sembla que va ser a la de la senyora Núria Mora, que jo em vaig acabar posicionant i vaig dir, però perquè ens en sortim necessitem un pacte nacional d'educació. Perquè si no passa el que ens ha dit ella, que els governs tenen tanta pressa per implementar les poques innovacions que creuen que han de fer perquè estan convençuts que el que vindrà després ho esborrarà tot. Per tant, del rellotge a la brújula, m'ha encantat, del rellotge a la brújula. La visió general de que estem en una societat que tots contem. Jo he sentit algun que altre mestre dir que els nens, quan els tenen a casa els pares, doncs resulta que els hi fan malbé. Coses d'aquestes, no. Eduquem tothom. I amb això enllaço i els convido a la conferència de la setmana que ve de la Fatija Benacú, que de debò, no se la perdin. Gràcies i fins la setmana que ve. Ens ho agraireu.